Y la competencia no que manualment amb peça petita, unitària. Sí, bueno, van començar per la segona. Va haver primer... Estan formant part de la formació reglada? Una cosa que se habéis Supongamos que son 550. A veure si la veig, Està allà embolicada. Faltava aquest centre de formació. Falten segurament algunes altres coses, però faltava un centre on tinguéssim aquesta visió que tenim des d'aquí. Què vol dir? Una part industrial, una part acadèmica, i tot això junt, i tot això pensat perquè les empreses en traieu el millor rendiment. Si jo us hagués de concloure aquesta intervenció, us diria que avui aquest centre està adreçat sobretot a la indústria, que vol dir a l'empresa, està adreçat a la formació de les millors habilitats i està adreçat sobretot a que hi hagi més feina i millor feina en aquest país en un moment en què en falta. L'objectiu és aquest, més feina, millor feina, més oportunitats, un altre cop un ascensor social que funcioni en aquest país que es diu Catalunya. És un dia de goig, un dia d'alegria per Martorell, perquè això és una gran cosa per la formació professional, per la indústria de l'automòbil, però sobretot és una gran cosa pels ciutadans i les ciutadanes de Martorell. Sobretot compreu automòbils del país, perquè això vol dir que les coses aniran més bé i que aquesta escola anirà endavant. Tenim un Fórmula 1. Hem de buscar un equip i un conductor correcte. Gràcies.